SAP és una organització que fa molts anys que està a dalt de tot del sindicalisme dins dels Mossos i està estructurat d'una manera com un sindicat gran i potent. Què és el que valoro jo de l'SME? Són un sindicat que tenen molta experiència, porten molts anys també en la lluita sindical. És un múscul humà, són molta gent, no? És un organigrama, una estructura molt completa. I realment són un sindicat que, tot i ser un sindicat potser una mica més petit, sempre es caracteritzen per ser molt creatius a l'hora d'intentar contentar els seus afiliats i mirar pel col·lectiu del cos. Jo, si hagués de trobar dues paraules que definís el SAP, una seria força, pel temps que porten a dalt lluitant pels drets sindicals dels Mossos d'Esquadra, i l'altra, professionalitat, pel grup de persones que tenen al darrere de totes les especialitats per defensar el cos. Una mica les dues paraules que per mi els descriuen són la trajectòria, tota l'experiència que porten ells en el món sindical i després una mica la innovació, aquesta capacitat que tenen d'innovar contínuament i fer coses noves pel cos.